Benvinguts al Déjà Vu. Un lloc on compartir, sense tabús, i on deixar-te anar. Deixar-se anar. Benvinguts a tots i a totes al 9è capítol del Déjà Vu. Què tal, Marc Jiménez? Com estàs? Sempre em dius el mateix. Sí, és veritat. Amb nom i cognom, super necessari. Marc Jiménez Moreno. DNI de 39... No! 39 segur que comença. No. Home, si no em sé el meu, com et sabré el teu? No comença amb 3-9. Primera pregunteta. Avui tenim dos convidats increïbles. No us estic presentant. Compte, no us estic presentant. És que no es poden estar cagadets. Mira, l'altre dia que va venir la Marina, exacte, em va dir que ella això de la incontinència verbal li diu diarrea verbal. I en aquell moment no em vaig recordar de dir-ho. Aquesta gent també té diarrea verbal total. Podem comentar que si mentre llegim la intro o alguna cosa es sent riure de fons, és aquesta gent amb diarrea qual verbal. marmotilla en algun cas, no estan aguantant el riure. Com poden? Podeu riure però no podeu parlar. Vale, Hem vist una tos, val. Suficient. Et volia preguntar avui, perquè parlarem de les primeres impressions, què vas pensar de mi el primer dia que em vas veure. Però ho deixem per més endavant. Vale, perfecte. I comencem ja a presentar els convidats, que ens agrada. Però abans llegim la introducció meravellosa, Marc Jiménez? Sí, perquè quants cops els vostres pares o mares us han dit la famosa frase posa't guapa, guapa o guap? He dit el mateix, oi? Guap. Guapo, guapa, guapi, que és el primer dia i has de causar bona impressió. Doncs bàsicament, sempre. Està socialment establert que les primeres impressions són decisives per establir relacions. Segons estudis psicològics, posa el Carles aquí, només necessitem 30 segons per tenir una opinió sobre una persona. Quina pressió, no? Sí, la veritat és que sí. Però és sempre acertada la primera impressió? És decisiva o pot canviar la nostra percepció al pas dels dies? Ens suposa una gran pressió sentir-nos jutjades? Fins a quin grau ens pot afectar emocionalment que algú opini de nosaltres? No, i segur que algun cop a tu, Marc Jiménez, t'ha passat. Et presenten algú i al moment, sense saber per què, acabes inventant i pressuposant la vida sencera d'aquella persona. O la vida sencera amb aquella persona. M'encanta veure parelles o sí, grups de persones i inventar-me si és la primera cita, si és l'última, si són amics, si no. Jo també ho faig, em això. Fascina, És increïble, una fantasia. La seva aparença, els seus gestos, la seva veu, la mirada. Petits detalls que són decisius. Arnau, sisplau. I segons la ciència, els humans som extremadament bons en aquests anàlisis. Però podem enamorar-nos a primera vista? Jutgem a les persones pel seu aspecte físic? Són les primeres impressions una arma de doble fil? Què passaria si la nostra primera interacció amb algú fos a cegues? Canviaria la nostra percepció? Tot això i més avui al 9è Déjà Vu. Doncs avui portem a dues persones que em fan extremadament il·lusió que passin pel Déjà Vu. La veritat? A mi no em feia... Bueno, tenia total indiferència fins que els he conegut. Ha sigut una fantasia. A partir d'aquí m'ha començat a fer il·lusió. Il·lusió barra curiositat. Sí, una mica de tot. Doncs jugarem amb un joc a vosaltres, perquè normalment en aquest punt del programa ja estem veient els convidats, però ara mateix els estareu veient borrosos o no els veureu, alguna cosa ja veurem què fem a postproducció. Només us direm els noms, les edats i 3 o 4 cosetes que hem apuntat. I aquesta gent xerrarà, no? Una mica? Xerrarà una mica i us haureu de definir o que facin soroll o alguna cosa. Home, que facin soroll. Sí, sisplau, una fantasia. Vale, però sí que poden xerrar, no? La gràcia és que amb la veu imaginin però els deixarem alguna cosa. un temps. Primer de tot... Que mono, seria boníssim posar això en vídeo. Sí. Tenim, per una banda, el senyor Arnau Beso. Hola, bones. El mateix. Definit com... Vale, primera regla. T'has de posar la boca al micròfon. Ai, perdó. És que si estic no, molt emocionat, no sentim la teva veu gustosa. No està gustosa. Ara sí ha sigut molt gustosa. Ara s'està fent el modest. Tenim a l'Arnau Beso, manresà, un mastodonte, una bèstia, també, amb una densitat capil·lar envidiable. Envejable. Envejable, aquí en català, I un domini de l'anglès i de les angleses increïble. Buah, ja vas de flipar, però d'una manera, Carles. Jo no havia llegit com això. em presentes així, tio? Quins collons, es m'està donant tot, Vull dir... Ho estem donant tot. És veritat que treballaves més a la zona anglesa, però no a les angleses. No, les angleses no les he treballat. No, però això ho parlarem. Sí. I d'altra banda tenim a l'Esteve Montero,
Hola, què tal? Querido en el mundo entero, futur sanitari en potència, expert calçotaire i la persona amb la rialla més graciosa del món. Compte amb el de venir al programa, perquè pot ser molt graciós. Aquest és l'Arnau, no és l'Esteve. Esteve... Jo crec que se l'esteu aguantant. Les primeres impressions. Sí, fa molta estona me l'aguantava, Marc, vols preguntar alguna cosa perquè la gent encara no els vegi i que hagin de dir? La gent ara mateix encara no els està veient. No. Vols preguntar-los alguna cosa? No. Voleu definir-vos d'alguna manera? Fer algun soroll? És que tu em coneixes com un personatge de cuidado. O sigui... Quan fa que us coneixeu? Ens coneixem des de fa... Ni un any. Més de no 9 fa ni un mesos. any. 9 mesos. Des de l'estiu, no? A veure, apuntem. Des de Abril, maig, juny. juny. Rebaixes d'estiu. 9-10 mesos. Sí, a Calamancio. Però fa molt poc, no? Fa molt. Molt poc, però... I ens portem massa bé pel poc que fa. Sí, família ja, És com que sembleu amics com a tota la vida. Ja Bueno, no a tota la molt vida no, intens. perquè normalment són gent intens. molt diferent. Vols que els podem destapejar? Hòstia, això és veritat, El què? Vale, deixem com 3 segons perquè la gent hagi imaginat com són. Processat com són? Tanqueu els ulls. Hòstia, Esteve, tio. Ja no pregunto. Aquesta era la pista de so. Posarem un orgasme dels teus. Jolín, Carles, tio, jo i parla- els meus Ah, és teu orgasmes, de veritat. l'orgasme? No, no és un orgasme, és una respiració. És una respiració. Bueno, Respiració molt profunda. Molt és profunda. un petit orgasme. Així ho volia el jefe, Qui és el jefe? A el l'Adrià. Carles. Carleto? No, eres tu. Vale, no, a veure, vam dir que volíem un orgasme, una tonteria, Vale, doncs ja està, ja estan veient, les persones ja s'estan veient el careto. Ah, Hola. ja. Hola. Segur que no m'imaginava així. Primeres persones que saluden a càmera. És que Sí, avui és és que clar, la primer gent dia. que És no... veritat, ningú. Són tan pringats. I clar, i la gent que... Som els Bueno, primers, clar, la gent tio. que estigui escoltant-nos... Per Spotify. Per Spotify, No funciona no. això, ara que Ai, no ho penso. havíem No, pensat perquè serà una primera visió. Entrin a YouTube, fillets. No, Que tampoc entrin. no. És una manera de... Sí, sí, A mi, sí. jo t'he de De dir, generar jo visites, prefereixo... Carles. Sí, home, clar, jo prefereixo veure-ho per YouTube, és més graciós veure les Exacte. cares. Així es veuen les expressions increïbles del L'únic- Carles. Que la idea del Ara, programa... ara. Marranot. La idea del programa és un podcast, llavors, El podcast ara és transversal. la prioritat. Aviam, avui en dia el podcast sempre està gravat. Sí. La gran majoria. Val. Què, Portem un total de X minuts No ho sé, però ha sigut No ho molt sabem. graciós. Mira. parlant de res. Vale, Perfecte. jo tinc una curiositat que no recordo si us ho he preguntat algun cop, segur que sí, algun dia a les tantes de la nit amb circumstàncies deplorables. Vosaltres, què veu pensar un de l'altre quan us veu conèixer? Explica'm la història. Comences tu? Oh, hi ha una història! Hi ha història, Ostres. hi ha història. Home, No me la és sé, una aquesta. Tu em història sonaves, molt bonica. tu em sonaves. O sigui, ja ens havíem vist alguna vegada. Perquè Sí, a Manresa, però bueno, la gent que s'hauria- sigui de Manresa ja sabrà, ell treballava a l'Abat, vale, i allà sí, i jo en aquella època estava més... L'Abat és un lloc de copes? Sí, no, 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 és un no, bar. no, Bar. és cafè. Bar, És cafeteria, cafè, copes. restaurant, Pocho... Bueno, Sí, bueno, Pocho no està bastant bé. Home, està Sí, està bé. ni tan mal, Més de Frankfurt. una mica més És més de Frankfurt. Sí, això sí, És un- Ha tirat amunt, Ha tirat amunt, últimament. Bueno, doncs ell era cambrer. I jo, doncs, diguéssim que no anava gaire a classe. Llavors anàvem a fer copes. Freqüentava el bar. Diguéssim. En sèrio? Llavors ja em sona... Sí, ui. Això ja no, ja t'ho explicaré ja. Vale. Jo la uni no... Bueno, la uni, en aquella època no era uni, era batxi. La batxi anava bastant més a classe. Però bueno, ell ja em sonava. Llavors, jo vaig estar vivint a Londres, vaig tornar, i el primer que vaig fer va ser demanar curro a Zara. Pues al Menda estava a Zara, era el Chico Zara, per excel·lència. L'únic noi de Zara. Hauríem d'haver dit això de Zara abans. No, En he dit aquests Calamancio, ho he moments. nombrat. Ai, ostres, Clar, perdó. però és que, A Calamancio... Ah, però abans de, Hòstia, abans de molt que fan se'ls de veiés. Calamancio. Calamancio. però és que Calamancio sembla el típic restaurant de carretera. Que hi van els Aquí que està van, la gràcia, els que van tio. amb moto. Aquí està la gràcia, Com tio. Cala Iaia, doncs Calamancio. Calamancio. Calamansi. Botifarra de pagès amb mongetes tendres. I després al lavabo ràpid. Sí, avui és un dia d'anar al lavabo, Vale, doncs continuem. Llavors, què més? Continuem la història. Sí. Bueno, bàsicament vaig entrar, li vaig dir veure el tonto aquest. Jo estava a Caixa Central. Primer i vaig pensar, vaya tonto. De Calamancio, parlem ara? Sí, El jo primer vaig que vas pensar vaya- és tonto. No, vaya... En comptes de veure el moñito No, perquè saps què passa? Que ell va venir preguntant ja per la jefa. per la jefa. I tu estaves cabrejat, I aquest pelele. segur. I jo estava una mica agobiat, com quan Sí. t'agobies tu, Carles, que dius Més o menys. a tothom, no em parlis, no vull ni que em miris. M'estàs deixant aquí Sí, com... Destapant, jo vaig entrar, destapant. rotllo, I clar. hola, sóc el nou, vull conèixer-te, què tal, saps? I aquest home em va dir, la jefa està ocupada. I jo, vale. Aquest va ser l'Esteve, Jo. no? Que m'està mirant a mi, l'Arnau. Ah, bueno, clar. Sí, era jo. Perquè ell ja la sap, la història. Clar.
Clar, Us l'estem explicant a vosaltres. I no miraré a ell. clar, però t'has referit a... Vale, suda. Està sent molt dispers el capítol. Bàsicament, el que em va dir és això. Jo vaig demanar per la jefa, per l'encargada, en plan, què he de fer el meu primer dia, o la soc no tinc ni idea de res. I el imbècil va i em diu, és que està reunida. I jo, vale, però i ara què faig, saps? Em menjo uns mocs. Vull tirar el currículum. No, ja et vaig dir... No, ja Ja estava. estava, va ser el meu primer dia. Ah, el primer. Ja va ser el primer dia. dia. Que començava Però una tots. cosa, si el Que primer dia començàvem també... tots. Ja vaig començar jo Jo també. vaig arribar un quart d'hora abans. Sí, però ell va arribar disculpa, molt d'hora. saps què? És que no puc arribar tard. És que saps què passa? puc M'estàs arribar dient que tard. vaig arribar tard? Vaig arribar no, just. tu vas arribar clavat. No, saps per què? Perquè tenia una feina abans. Saps què passa, Arnau? Que com que vas arribar un quart d'hora abans, No jo vas vaig- pillar-ho. vaig dir, no la molestis ara perquè em faltaran 4 o 5 mesos per arribar. I em foto jo. Bueno, doncs no haver arribat tan d'hora, nano. Molt malament. Nano. No, jo aquí d'impressió 15 minuts abans, sempre. em vas donar bona imatge. Sí. Perfecte. La puntualitat, sobretot a la feina, és important. Què et va semblar l'Arnau quan el vas veure? L'Arnau em va semblar un mastodonte. No, en sèrio. Què et va semblar? No sé, com em va entrar en plan a parlar-me, ja se'm va agradar. No Sí, sé, igual que tu a mi. com que sabia d'on de gente, saps? Ah, no. Que jo també, l'únic que És una jo... bona impressió. Jo estava, Sí. jo A mi estava m'has ja donat cremat. una mica algo similar. Jo? Sí, Uf. com de persona Això allò ha canviat, durant com... els anys. Abans no era així, No, Gens, res a veure. Jo era ultra tímid. doncs sí, va semblar que eres una persona que segur que es comunicava amb tothom i era superfàcil. Ara sí, ara ho faig bastant. Tots dos una Home, mica, sí. Aquest Home, de Solana. s'ha de treballar en una botiga. Has de tenir don de gentes. Sí, això sí. Exacte. Sí, I ho fa molt, Canvia molt, moltíssim. això, tio. Canvia molt a les persones. Hi ha molta gent que Jo també canvia era així a molt partir tímid. d'aquí. Sí. Et Teniu veu de venedor? O sigui, d'estar a la botiga? Sí. A veure. De què treballes? Ah, Compte, és que ha canviat d'ofici. He Et va canviat abandonar d'ofici, he canviat i va anar a d'ofici. un altre on has de vendre més agressiu. bastant més Espera, agressiu. has de posar... No has de dir la botiga. Has Ja, de posar estava pensant. Podríem dir-li suc de taronja. Suc de taronja, telefonia. Telefonies de suc de taronja. Sí, soc comercial. A veure, Venc i la teva veu? mòbils. Vendenos un 4G. Un 4... Hòstia, ara m'has pillat. No sé com és la meva veu de venedor. No. Normal, que és- no? Jo sí que canviava la tio, meva veu. Canvia una mica, canvia. Hola, sóc la Mar, que et puc ajudar? Ara. Veus? La que em surt és en anglès, tio. Quan venia a Estradi, Perquè... Teles. és amb la cantarella tonta, tio. Posem un A veure, a context. veure. La posem un cantarella context. tonta. Hello. No, hòstia, ui, m'he posat nerviós, T'he presentat molt bé i ens estàs deixant pel terra, No, tio, és que, a veure, em fas parlar en anglès a la ràdio. Sí, oi? Estic nerviós. Un cap allà. He vist un estúpid. Ui, meu, perdó. S'ha creu. No passa absolutament res. Cosetes. Els que ho estigueu sentint, ha sonat un... Ha sonat? Ha sortit un cap allà. Bueno, jo avui no sé parlar, deixeu-me en Vale. plau. No estem parlant de les primeres... Bueno, he parlat una mica i després ens ha anat Sí, totalment sí, per Bueno, les ja, secs. bueno, és igual, primeres impressions. En sol passar. Un imbècil, però de categoria, I amb ell li vas caure bé. Sí. Però perquè estava estressat, no sé què li passava. Després, al dia, ja era la persona més maca de l'univers. Al dia. He de dir... Espera, puc explicar-ho, clar. Jo vaig conèixer l'Esteve 2 o 3 dies més tard, no per res perquè no vam coincidir a botiga, i va ser molt Però graciós. no vau arribar al mateix Sí, dia? però en plan... Colta, sí, ja però és que veuràs. són 20 i pico a la plantilla. Vale. Vale, i llavors, era rebaixes i havien d'etiquetar. Llavors està tota la plantilla en aquell moment, vale? Què passa? Que jo estava dins d'un magatzem i, clar, no coneixia quasi ningú. I de cop i volta em diuen, ara un et portarà una cosa. I mentre aquest senyor, amb una cinta de preus, i em diu, com superagressiu, jo pensant, chico, que tenim la mateixa edat, què m'estàs explicant? Però no com era per una superagressiu. PDA? No sé si era una PDA. Una PDA és com un aparatito Per llegir buscar els les peces. articles... Ah, sí, jo també. Estem Sí. parlant molt tècnic, vale? Molt tècnic. No passa això res. s'entendrà. Vale, i això. Però és veritat que a mi l'Esteve em va causar com... Vaig pensar, que pijo, que pijito, perquè amb l'uniforme de Zara queda molt pijito. I després el veus vestit i dius tu, joder, si és el contrari. Que fort, eh? Macarrote. Macarrote. I, Sí. després, i a l'Arnau em va semblar com un tendre que seria el meu amic. Pots ensenyar les botes a la càmera? Oh, pots posar M'ha la fascinat. puta bota. Faig És que a mi m'ha I encantat. feu l'esforç Espera, espera. d'imaginar-lo vestit de Zara. Faig un zoom Clar, dramàtic. No es veu maco. No el faré, no el faré. Estic mal angulat. Vinga, Després netejarem aquesta taula, Uni? Molt fort, ja està. recordem que Perfecte. l'Esteve, sense Amb fer les publicitat, cadenetes. l'Esteve és la nova estrella del videoclip de Lágrimas de Sangre. Sí. En sèrio? Mireu a la pantalla dreta. Tota l'estona surto a la dreta. T'ho juro que És surt el veritat? videoclip. Ah, doncs ja me'l miraré. Sí, Bomba de fum. posarem el déjà vu a comentaris de Lágrimas de Sangre. Vale, no, en sèrio. Què has pensat tu del Carles? Uf. I tu?
Comença tu, Ho podeu dir perquè ho hem Abans parlat. ho heu dit. He de començar jo. Jo vaig pensar que era gay. Jo també. També t'he de dir, feia molt el fet de... A mi Estradi, jo havia treballat a Estradi a Londres. A mi sempre m'havien preguntat si era gay. Pel simple fet de treballar a Stradivarius. Que mentider. Hòstia, tio. A mi m'ho han Que arribat a preguntar totes també. les dones que m'entraven... Ai, que mono, el teu nòvio? No, carinyo. Sí, saps que a mi mai m'han preguntat... O sigui, tothom s'ha pensat sempre que sóc gay i mai m'ha preguntat algú què tal el teu nòvio. Mai m'ho han preguntat. A mi sí, tio. És que allà són més oberts. És directament, És que l'Arnau ni no ha contextualitzat una puta merda, però és que va estar vivint a Londres durant un any i pico i va treballar a Stradivarius. Vaig anar per 2 mesos, m'he quedat un any i mig. I I vaig es va tornar per la enamorar. pandèmia, si no res ni tornat. Està molt bé allà. Si no estaríem aquí ara mateix, m'estàs dient. No, bueno, de fet no ens haguéssim ni conegut. Bueno, ja potser sí, tu no estaries. Vale. No, jo estaria allà tan feliç. Bueno, també et dic que el temps és depressiu, a més no puc allà, vull dir... Després parlarem de què us ha semblat la percepció de la Mar Jiménez, perquè No, l'heu millor no. conegut avui. Sí, home, però més no, endavant, millor més no. endavant. El que deia la Mar al principi, que estudis psicològics diuen que només tardem 30 segons en captar si una persona et dona bon vibe, mala vibe, esta és una víbora, aquest és un gilipolles... Vosaltres què en penseu d'això? Confirmo. Confirmo. Com a sanitari, confirmo. Justifiquem la resposta. Això és com els Sí, exàmens de la sí, Comas. argumenta, Com a sí. sanitari confirmo. Què vol dir com a sanitari confirmo? O sigui, què té a veure un sanitari amb l'aparença perquè... física? Clar. O a l'estat No, d'aquella t'ha persona, desmuntat d'aquell en moment dos d'aquella segons, persona. Lo dels segons que tardem a saber si com és una persona. Ho Lo buscat dels a estudis Viquipèdia. que ho Sí. diuen, sí que és veritat. I com a sanitari t'és útil? Perquè els prejudicis són superútils Bueno, a nivell cerebral, o sigui, et faciliten molts processos mentals, però clar, com a sanitari, si has de generar una... No, com a sanitari, per exemple, si estàs treballant a sanitat no pots tenir prejudicis, o sigui, és com una cosa que has de com eliminar. És complicat, sobretot depèn de les coses que es veuen al món, però és una cosa que no pots tenir perquè tu estàs atenent a qui et vingui. O sigui, I llavors? el que et trobis, t'ho trobes. I pues, jo sí penso, hòstia, aquest és un guarro. Fa una setmana que no es dutxa, però l'he de ajudar. Clar. Sortiré asqueado de l'habitació, però jo l'ajudaré. Com a comercial confirmo també, Clar, si has de vendre el 4G, Hòstia, aquí tio, sí. el 4G, tio, com surt el 4G. Però és veritat. No estem al 5 ja. Quan entra... No estem al 5. Sí, però el 4G... Bueno, no entrarem en... És igual. No estic aquí per vendre, vull dir. Ja en tinc prou venent cada dia. Avui has de vendre la teva persona, Arnau. Sí, no, però és veritat, el dels prejudicis és molt heavy, tio, perquè nosaltres també, quan ens van fer doncs això, fa 3-4 dies d'estudiar una mica la manera de vendre, el primer que et diuen és treure els prejudicis del cap. És a dir, la persona que tu pensis que no té ni per comprar el pa, pues t'emportarà aquí la vida i mitja. Pues a mi no m'ho van dir, això. Hòstia, a mi sí que m'ho van dir. Bueno, Jo no he treballat a Calamancio, ni aquestes històries, a Suc de Taronja m'ho van dir, a Calamancio no. però a mi no m'ho van dir. Mira que vaig tenir durant uns dies una persona encarregada. Tu també has treballat a Calamancio? No. Ah. No, ell ha treballat a la cooperativa, A la cooperativa dels llapisos. Dels llapis. Però però jo no volia dir mai. No m'entén la raó. Gotxo. Però no em van dir això dels prejudicis. Em van fer allò un bon... És que Suc de Taronja és agressiu, a més no puc, Sí. Ja s'ha de treure, Però jo el crec que no es també pot perquè treure. als altres llocs, per exemple, a zona Llapisos i zona Amancio, és com que ja hi ha un tipus de persona que ja hi va. Van predisposats a comprar. A part de que van predisposats a comprar, és com ja un estilo de persona. Sí. Ara no em surt la paraula, macho. Com un taran... Un perfil. Bueno, sí. Un perfil, Sí, un això. perfil de persona. És com un perfil de persona que ja, doncs, això dels prejudicis, segurament, òbviament que segurament hi haurà algú, però jo crec que no és tan heavy com en altres coses. Ja, No, ja potser et dic jo sí. que el meu és molt heavy, Vull dir, jo, tot i així, Clar, però, per he exemple... tingut prejudicis i m'han callat la boca d'una manera. En sèrio? Sí. Tipo, per exemple? Hi ha una cosa que és bastant racista que fa Suc de Taronja, és que si vas amb NIE, ja de bones a primeres, no pots demanar un telèfon. Si vas amb? Amb NIE. Amb la vale. targeta de residència, Sí, si tu vens a sí. fer una línia nova, ja telèfon oblida tant. O sigui, ja partint d'aquesta base, així és com funciona la cosa. Sí, és bèstia. Clar, vulguis que no, ja quan et posen això al cap, quan veus un NIE ja penses, ui, ja, el sistema ja no em deixarà fer res. Què va? Ni de conya, ja penya, que vamos. Jo he arribat a vendre 4 iPhones a la mateixa persona, al mateix moment, i pagar en directe. Del pal, Sí. Tu qui? Tuqui.
Què vol No, dir no. tuqui-tuqui? No ho sé. És una Tonteria. merda que És una dic jo. expressió d'ungongues. Ah, vale. No, És expressió d'unga-unga, sí. Sí? Vale. Sí, que Què et passa, Marc Jiménez? Jo volia preguntar això que Pregunta. has fet aquí, que has explicat aquí com el principi de lo d'enamorament a primera vista. T'ha encantat que en aquest creiem. Sí, és que no sabia que parlaríem d'això. Ah. Preparant-nos Sorpresa. els programes, No, sí que és... Sí. No, perquè és el dels 30 segons. La regla dels 30 segons amb les primeres impressions també afecta això. Llavors, la meva pregunta és... Clar, preguntar-vos samadament si us heu enamorat a primera vista, però en plan, us ha criat tant una persona a primera vista com de dir uau. Saps quan dius? No. Un moment, jo tinc problemes amb això. A mi no m'ha passat. Bueno, Problemes, hi ha problemes. A veure, és que, Però això és l'atracció hi havia sexual. passat. no Hem té de res a veure amb matitzar l'enamorament. amor i atracció sexual. Ara. Vale, doncs matitzem, ens agrada el matís. Matitza. No, ja està matitzat. Està matitzat? Segur? Vale, l'atracció Segur? sexual, quan Clar. veus una persona i dius... Home, òbviament, vull dir que No, no li ha que passat. Clar, estic però matitzant això és perquè l'Esteve diferent, no és li ha diferent, quedat clar. perquè Enamorar-te l'atracció en 30 sexual és segons? purament És física. impossible, Ara. és impossible. No, L'enamorament és... Quan diem el és- concepte un d'enamorament és procés. per fer el concepte de la introducció, però ja estem entenent Sí. l'atracció, que et No, pugui però cridar l'atracció l'atenció física sí que pot tenir... O sigui, sí que et pots enamorar a primera vista, perquè estem dient que això, que en 30 segons tens la idea d'una persona. El problema és si en 30 segons pots enamorar-te d'una persona, tant físicament com psicològicament. Home, no, perquè no, No. dona temps de conèixer la persona. Home, jo tinc amics que s'han enamorat en 30 segons, Vull dir, hi ha gent que també s'ho ha de fer mirar. Home, Sí, sí. vull que, si als 30 segons ja ha decidit on es casen, quants fills, dius, a veure, fillet, t'emportaràs un hòstia, no seran enemics I normals. després ha passat de veritat. No, Per tant- se l'emporten? Joder, que si se l'emporten, mare de Déu. L'hòstia, no? Home, també t'he de dir que la gran majoria de hòstia. vegades estic borratxo, no sé, és que ni t'estic veient ni la cara i vull demanar 2 fills. Vull dir, fillet, demà no vas a fer el que fem aquesta dona, és que ni que et caguin. És impossible. Després farem un xomai mai És d'això. impossible. Ens encanta. Vosaltres heu patit que opinin de vosaltres i us heu sentit extremament jutjats, que heu canviat hàbits o rutines o inclús aparença? Sí. Sí. No. Jo L'Esteve sí. diu no, Ui, l'Arnau diu espera, sí. ara no sé ni per A on veure, anar, Sí. Arnau? No, comença tu, Esteve. Sí? Vinga, Sí. doncs. És que és el meu. Simplement no. No, Jo però sí, justifica la resposta. En plan, per què? O sigui, Perquè et sents de no puta sé. mare amb tu mateix, Sí, jo perquè sé. ningú t'ha dit res... Ara, jo en aquest sentit, pues, puc estar bé, en plan... O sigui, he estat tota la vida pues, content amb com sóc i tal. Sí que jo he canviat d'estils i tal, però, per exemple, jo abans era el típic que anava sempre amb el xandall, perquè era lo còmode. Incís, si xafartegem l'Instagram de l'Esteve, que no el direm, jo he vist fotografies fatxerito amb després el camises poses. blaves i amb tupé. Tupé? Nen, te n'has anat al 2016. Bueno, Jo també vull fer un apunt. Havies portat tupé, no et crec. Sí. sí, Jura-m'ho. Vull fer un apunt. t'ensenyo per aquí d'estrangis. Deixa la Mar fer-la. Jo pensava que series molt més cani del que t'he vist avui. Hòstia. Hòstia. Per les fotos que havia vist a l'Instagram, que el senyor Carles Pallart m'havia ensenyat. Perdona la pregunta, m'ho estàs dient en sèrio? Però, Carles, Sí, sí, quines 100%. fotos li has ensenyat? A les de l'Instagram. És la menys cari de l'univers. Si abans de l'època que tinc ara, diguéssim, de com vaig ara, abans era perrufla. Perdona, Marranona, tu m'havies dit una altra cosa, Perdona, jo va haver-hi una foto que vaig pensar, ostres, no, I vas- que cani. i en una altra al que vas principi fer, vaig pensar, uau! No, al principi vaig pensar que eres molt perroflauta. No, I vaig dir, i una vale, ens altra vas agrada. pensar que, mare meva. Però després el vaig veure en una altra foto supercani Sí, i això vaig és pensar, veritat. ui, no. I avui, quan t'he vist molt més punky del que m'imaginava. Quina foto era que la borro? No, després t'ho dic. I l'Arnau per què diu que sí? Hi ha les dues versions. Hi ha l'actual i l'antiga. L'actual és que jo ara mateix, si conec algú, dic el que em passa pel cap, m'és igual el que Exacte. pensis. És que m'és absolutament igual. O et caic molt bé o et caic molt malament. Això també ho fa la maduresa. Però molt, Vull dir, i ara és ultra bèstia. Vull dir, aquests t'ho poden confirmar. Vull dir, Confirmo. aquests són la nova generació d'amics que tinc que m'han conegut així. La nova ens agrada És preciós, l'Arnau això, així, És veritat, és Ens veritat. encanta l'Arnau així. Ens No, encanta. són els post-Londres. Jo tinc un abans Londres, post-Londres, literal. Vull dir, he canviat Sí totalment. que és veritat que no hem conegut a l'Arnau pre-Londres, No. però quan el sents parlar de les coses de la vida, notes que ha hagut Flipes. una evolució. En sèrio? Sí, Tipo, només què? amb Què el que diu i que ha com evolucionat? s'expressa, ja ho notes i ho valores encara més. A nivell de que se t'obri, Que maco. de que... No t'obries? No, sí, Abans no, no. em refereixo a en plan de la manera amb la qual es relaciona amb l'entorn, amb nosaltres. És com molt extrovertit i ens agrada moltíssim. I papi. I, bueno, a veure, el papa sóc jo. He de recordar... Ja, però... Tu ets el papa alcohòlic. Perdona. I jo sóc I el papa... gràcies a mi
has provat el teu beuratge preferit. Veritat. Tenim aquí l'home que no havia provat mai l'alcohol i que li posaven els vapors amb una cerveseta. La cervesa no la toco perquè em fa fàstic. Però sí que és veritat, havia provat alguna cosa, però no m'acaba de començar. Però aquest senyor em va donar a provar un... Com es deia? Martin Miller Martin amb Berry. Blitzberry. Compte, és que és una espectacularitat. Entra com aigua. Et queda molt bé. Sí. O sigui, Sí. el nom et queda com Li superbé. podem posar És el un déjà vu gintònic Martin vingut Berry. avall. Li podríem haver posat Martin Berry. No. Però a les altres... programa. No, perquè el nom d'una altra casa... No és meu, el D'una beuratge. altra es diu, casa. Me'l d'un van altre recomanar. programa es diu Bloody Marys Bloody Marys. i el títol el vaig posar jo. Bueno, els hi vaig dir jo. I van Sí? dir, la És que- Bloody és que Marys. busca- Ara, aquí és que no, protagonisme, no, aquí... no. els No, drets d'autor. això són drets d'autor. d'autor, sí. Aneu parlant, que li vaig a passar a Estem l'Arnau sent superdispersos. la foto Però això fatxerita és la vida- és la història de la meva vida. de l'Esteve. A veure... A veure-la. No, pobra gent, pobra gent. Un moment, és que la gent del vídeo, o sigui, la gent de Spotify no ho podrà veure. Te n'has anat al 2016, literalment. Evidentment. La Home, gent jo, de jo, Spotify jo, no te la- podrà jo te la veure descric. això. És a dir, tal com el veieu ara, o a Spotify, aneu a YouTube, carinyos. Pobra gent. El veus, o sigui, sense ulleres, amb un tupé rotllo... bueno, Podem ensenyar la Marc foto a la follet, càmera. follet. Marc Bartra. Ensenya la càmera, en aquella. és a dir... No, pots tirar més endavant. Tira. Uah, fatxeríssimo, Horrible, Molt tio, horrible. I ara compareu-lo amb com es... jo, sincerament, gràcies a Déu que has canviat, A veure, nen, l'edat... Així eres estàndard, així Això és destaques. estàndard, això és estàndard. Això és un estàndard manresà, És estàndard follet i Manresà. El que hi havia, però perquè si baixes Però, més... un moment. Baixem més, Estàndard volem baixar Manresà més. vol dir que hi ha un perfil de Manresà? Sí. Recordem, no hem parlat de les parelles Això no són manresanes. prejudicis? Sí. No, però és un estàndard. O sigui, en plan, ja. Si tu vas pel carrer i ho notes. És que els prejudicis, què en pensem? Jo m'agrada Perquè els Ai, prejudicis. ai, jo que he trobat penso... una altra foto, perdona. Jo soc del Aquí, parer... aquí. Clar, és que portem... És un que parlen, Playmobil, gent, és un penya. Playmobil. Penya, mira, Portava el cabell, diguéssim, Justin Bieber, podríem descriure Sí, això. Justin Bieber. Estàndards. Prejudicis. Ai, jo sóc del parer... Moltes gràcies, Arnau. Gràcies per Conduir el- el programa. Ens dispersem. Amb TDAH, què, fillets? Molt bé, Molt tio. trist. Jo sóc del parer que creu que si els prejudicis existeixen és perquè si el río suena, agua lleva. Vull dir que un prejudici existeix per alguna cosa. Però alhora penso que hi ha moltes més excepcions que confirmen, o sigui, moltes més excepcions de les que ens pensem. Jo dic que soc de prejutjar bastant, Sí. a la mala, a més a més. Vull dir, tu de primeres em caus malament, fins que comparteixo 30 segons amb tu, és el que dèiem, Sí. i depèn de quan em contesta em caus bé o em caus malament. Ara, canvia molt amb una birra a la mà o no? Exacte. Això canvia. Aquí pots ser amic d'una I persona també et diré, en 10 canvia segons. molt els 2-3 dies o els 2-3 cafès. Sí. O sigui, jo canvio molt de parer. El prejudici sempre és dolent. Jo, per mi. jo Sí. vull... Sempre, sempre. Doncs jo crec tot el contrari. Normalment Sí, amb tu, tinc... per exemple, no m'ha passat. Que raro. En sèrio? Doncs jo normalment penso cap a bé a la gent, després em decep. Bueno, això És també que tu ets una molt altra. optimista, mare. Més u. És molt bona Jo persona, després. Jo també. Jo començo malament, després confio, després et foten l'hòstia. Jo sóc com tu, desconfio de primeres i després anem entrant, Sí. poquet a poquet. Que a vegades surt bé, a vegades surt molt malament. Sí, exacte. És que, vale, vull obrir un meló perquè... Obre. Bueno, que ara no és estiu, però bueno, no passa res. Per què mires cap a la paret si no hi ha res? Perquè em venia un estornut. Millor que... Mira, ja us heu rigut, heu escopit. Voleu fer un Era orgasme? meu, l'escopeta era teu. Era Un meu, orgasme d'aquest senyor. Poden fer-lo ells avui. Podeu fer un orgasme ara mateix? No. Vols el de tortuga? Vull el de tortuga. El de tortuga, el de tortuga. Esteu volem el teu riure. Vaig passar un any de la meva vida al tren anant cap a la universitat amb aquest vídeo i 3 retrasats fent això al tren a les 8 del matí. Pots tornar a repetir? És que no... No. Sí. És una cosa d'una Repeteix. No li ha costat gaire, Podem repetir. canviar l'orgasme al déjà vu per al... Ni se t'acudeixi. L'últim. Compte. Quals de la secció? Vale, què anava a dir també? No us ha passat algun cop que heu vist alguna persona, el que deia la mare al principi també, de la miro o el miro i dic, crec que té tants anys, té tanta vida, no sé què, no sé quant. Això ho hem fet tots, no? Això ho feu habitualment? Perquè hi ha gent que no ho fa habitualment. Normalment us posen l'edat que teniu? No. No, me'n fiquen més. Ni de tros. Més? A l'Arnau, A mi- jo li vaig posar 28 anyacos. 28 tacos em van fotre. I Home, en tens 23. I en tinc 23 que va 24, però és que lo heavy és que la meva senyora dona, la meva parella, quan ens en coneixen em va fotre 32. i es van conèixer el meu 21, saps? 32! Que soc del 98, Quin carinyo. món. Que no, que en tinc 23 i en aquella en tenia 20.
21, sí, 21. Portaves barba ja? O podem ensenyar les fotos del teu Instagram? No. Però un moment, és que la gent de Spotify deu morir. Després tu poses el... A YouTube, us ho poseu a YouTube? Però després tu poses els Instagrams d'aquesta gent quan volen, els expliquem que nostres fem el... Sí, home, sí, posa el Home, a Instagram els posem sempre. I a Twitter sí? també. Per això, i després Sí, que la gent s'ho vagi a mirar allà. Exacte. Que teniu Twitter? Està Joder, Esteve, macho, Teniu capítol 9, No, és que saps què passa? Jo no tinc Twitter, jo no el sé fer servir. Jo tampoc en tinc. Jo estic per desinstal·lar-lo. Bueno, vale. I a tu has dit que sí que te'n posaven més. A mi, ara que tinc una mica de barbeta i tal... Ui, I una mica de gallets. tinc un moquet. Però estem avui, jo també tinc moquets, Ara que tinc això, una mica de perilla i això, ara més. I suposo que també per com vesteixo ara. Sí, et fa una mica més... Em sí, fa una mica et més fa més gran. madur, Més entre gran. cometes. Sí, però tampoc però no et poso posaria... gaire, Exacte, jo no passaria dels 26, 27. No, que no me n'han 23, ficat 32 com a tu, És que, tranquil. és que em vaig Jo quedar... he de reconèixer que, com sabia que veníeu de part del Carles, i sé que el Carles en té 21, m'he jugat. S'ha ficat tensa. He pensat que en tindríeu 21. I quan us he vist no m'ha sorprès que Ja. tinguéssiu 21. Quan després m'heu dit que éreu més grans, he A mi pensat... m'han arribat a donar el DNI a la botiga d'Estradivarius de Londres perquè no es creien que tenia 21 anys. És heavy. Sí, No, home, heavy. però és al revés de què dius. Hòstia, Hòstia, m'estan demanant tio. perquè no us creieu que Espera, que sóc no m'importa, més... que m'importa. A veure, 32 va fer mal, Va fer 28 mal. els compro. Home, 28 28 bona edat, no? La Marina te'ls compro. deia que era bona edat, 28. Saps què passa? Jo crec que quan ets petit, quan ets jove, t'agrada que et vegin més gran, i quan ets gran t'agrada que et vegin més jove. Llavors això és un problema. Jo em sento gran, ja. Sí, amb 23 anys, si Cap estàs a a la... 24, el següent Estàs a la 25, flor de de la 25 a vida. 30 hi ha un Senyor. pas. Estem ja molt fora. Estic No, molt gent, fora. no. Sí. No. Sí, sí. Esteu a la flor de la vida. Marc Jiménez, vols No, començar Amb la meva Ai, secció. espera, Esteve, tu que has Digue'm. quan has vist a la Mar, què has estic... pensat? No m'agrada això, no em ve de gust. Si et sents incòmode, passem. Ah, no, jo no. Tu et sents incòmode? Sí, òbviament. És que depèn del que És que de diguis, l'Arnau ha opinat de tu, falta l'Esteve. però molt ràpid. No sé, jo bé, en plan, no sé, m'ha semblat una persona que és bona gent, però també et dic que no és estrany, perquè jo sempre penso que tothom és bona gent. Clar. Llavors em Vale. pareixen el cate, però clar, és el que també heu dit vosaltres. Primer preferiu pensar malament, però és que l'hòstia cau igual. Sí, no, Millor- cau igual. Millor pensar bé, Sí, Sí. totalment. ser positiu. Sí. Però bueno, prossegueixo. Vale, Ens encanta. Marc Jiménez, anem a Suficient, passar suficient. al Jo crec que ja no cal més. Jo mai mai. vale, perfecte. Vale, fem una petita pauseta i ara tornem. Marc Jiménez, què ens portes avui? Tenies un dubte existencial. Jo? Sí. L'Arnau volia dir-te una cosa. Ai, No, sí, em sap no molt greu. no ho feu, per favor, no ho feu, no ho feu. L'Esteve ha dit que ha pensat vale, de tu. Doncs no ho diem. I tu Anda, també ho nena. has dit. Ai, Jo no ho he dit, tu has de jo ho he dir, dit. tu has de dir que et pensaves de mi, que era molt dolent. Vull que ho diguis. Però estem en directe? Sí, clar. Bueno, en directe. En plan, això sortirà al programa? Sí, recordem que Sí. són les 8 de la nit. És que no estic d'acord amb la meva opinió del que vaig pensar de tu el primer cop. Però per això. Ah, Però per què? Per ah, què? Per què? Per Però- què? Perquè no em sent... No m'agrada haver pensat això. Però... espera. Ui, Però és el que jo recordo, però no me'n recordo. Perquè jo també vaig pensar que era gay. No passa res, home. Però això ho ha pensat Però pensava tothom. que era lo de Però- pijo de merda o alguna cosa. També, és que clar, un moment, he d'explicar als oients i les oients que el Carles era extremadament pesat amb seure a la punta de les cadires, o sigui, de les taules. Que pesat. Les taules es situaven, teníem un passadís al mig i llavors hi havia taules als dos costats. I ell havia d'estar a la punta de la taula, al costat del passadís. M'agrada, Pobre m'aireixo. del que i allà al voltant com de la segona fila. Pobre del que se sentés al seu lloc. Sí, és el meu lloc. Pobre! Entre cometes, imbècil. No, i clar, Després el coneixes, I és un nano, però... A més, el Carles, me'n recordo que era els Sort primers que no volíem dies, parlar d'això, i ens anàvem com coneixent, tal, no sé què, quantos, i el Carles mai volia explicar sobre la seva vida. Sempre deia, no, hem de guanyar confiança, hem de guanyar confiança. Ai, que és I jo, molt que pesat amb m'obro això, també. superràpid, pensava, que fàstic de tio. Tu has de pensar que vam estar... O sigui, sortint de treballar a Calamancio, ens estàvem hores i hores parlant després, fent la birreta o fent qualsevol... Que home no deia res. Ja, No deia res, se li de la seva vida. havia de treure. Que Mira que jo que mentiders, soc monitora ja, d'esplai, no. portava jocs per conèixer-nos. I el Carles, Ah, sí? zero. Una Sí, pregunta. vam Cau. jugar a la puça. Perquè tinc una Què és la amnèsia. puça? La puça és un joc que es fa com una rodona, llavors es fiquen com 3 palets i has de posar com 3 pistes d'alguna cosa que t'hagi passat. Tipo, per exemple, jo posava sempre dent. I llavors la gent sabia inventar la meva història
amb el tema dents. podem fer-ho? Una mica... Home, no. No ho he una pillat. mica... Ara no. No ho he O pillat. sigui, tu fiques una rodona i llavors li fas com 3 potes, com si fos Vale. com una puça. Vale. I, bueno, sí, una puça d'aquella manera. Mitja puça. No mitja. Una puça potxa. I llavors a cada una de les puntes de les potes poses una paraula clau d'una història que t'hagi passat. Vale. Com una vivència, no? Sí, Diguéssim. i llavors la gent ha d'intentar esbrinar per què tu has posat allò. Jo que poso dent, doncs podria ser... T'has rebentat et les falta dents? una dent, no t'agrada rentar-te les dents, de petit et vas trencar una dent, T'agrada que et mengin les dents. t'agrada... T'han rebatat les dents contra un bordillo, Bueno, qualsevol història, i llavors la gent ho ha d'esbrinar. Et fa I d'entera així la et vida. coneixes una mica. Clar. Ja està. Bueno, va, faig el jo mai mai, no? Sí, fes el jo mai mai. perfecte, em toca jo. Vale, primer jo mai mai. No m'ha deixat, El què? No t'ha deixat No, dir-ho. és que em moro de vergonya. És bonic, a mi m'ha semblat bonic. Arnau, Jo només vull dir al final. que la meva primera impressió ja estava sesgada perquè havia vist algun programa abans. Ja està, ho deixo aquí. Clar, era una primera Això és impressió... veritat. Però que sense mascareta està més guapa com mascareta. Quina vergonya. És que això és super... Tu aquí. O sigui, quan jo ho penso d'algú, em És de les sembla una poques cosa persones. tan O sigui, preciosa. Em sembla molt cuqui. La I gent per amb què no mascareta ho canvia acceptes? molt, tio. Això també és primeres impressions. Sí, Sí, ara tindrem uns totalment. problemes de Hombre, i l'hòstia. tant. Era un jo mai mai, això? El què? Lo de les mascaretes? No. Perdó. Vale, bueno, tiro, m'està fent molta vergonya. Tira. Jo mai mai... És que aquesta és molt típica, però em sembla com interessant. Jo mai mai he jutjat un llibre per la seva portada, però literal, vull que em digueu Un llibre, Un dels literal, un llibres llibre? que hagis jutjat per la seva portada. Tipus que no te l'hagis llegit o que no te l'haguessis volgut llegir per la portada. Pues mira, just ahir mateix. Ui, Llegeixes? compta'm... No, És la gran pregunta que tenia. És una gran pregunta. llegeixo Al diari. poc. Jo també. No, ni al diari. Facebook. Facebook? Tens Facebook? Què et penses que tinc 50 Llegir anys? Facebook és de boomer. Has dit que tens Facebook. És boomer. Ai, has dit que tens 50 anys. Mare meva, com estic. Va, Carla. Quin llibre? Quin llibre? Doncs pues mira, no sé, perquè ens va parar un senyor per Barna, Perdó. allà a plaça Catalunya, i ens va dir que si llegíem. O sigui, a mi i a la meva mestressa. La mestressa. Ets santa. Recordem- No sé què has dit, tu. Senyora. Ara La senyora. Dona senyora. La senyora. Recordem que la mestressa de l'Esteve, segons sí. ell, va passar per aquí. Sí. Heu Però es pot dir d'endevinar quina això anava a és. dir. Oh, bona. Que Poseu bona als idea. comentaris. Ostres! No ho faràs perquè ningú ho comenta. No, és que Bueno, si això és comento una jo manera ja ho sé. de generar... De generar de contingut. crear Estem generant l'acció. molt, però Cridar. després ho hem d'exportar a xarxes. Si es queda aquí no generem contingut. Bueno, doncs això, ens va parar un senyor. El senyor ja feia una pinta una mica estranya. Compte amb les primeres Sí, impressions, és que- Esteve. Jo no he dit res, jo dic que feia pinta estranya. I ens va preguntar que si llegíem. Anava full I no- drogat. I Ah, tu molt com? drogat. Aquí No, no, així no, la Però cara, quins prejudicis? Home, pinta estranya. Barcelona. No, pinta estranya em refereixo que anava... Coffee shop. També ens va parar una ahir. És que... També drogat? També drogat? No, de les coffee shops. Ens estem anant, va, centrem-nos. El senyor raro El senyor, sí. que us va vendre no, que us va preguntar si ens llegíeu. volia col·locar un llibre. Vale. Un llibre que, ho sento molt, només m'agradava el nom del protagonista, que era Esteve. Però només portava un llibre. Només portava un llibre. D'aquests que semblen la gabardina i tenen un llibre. Pues El no- meu llibre, saps? Normalment quan t'obren la gabardina és testigo de Jehovà, Compte. Hòstia, aquesta I no la ens sabia. va dir que si llegíem, que havia fet un llibre i que l'estava intentant vendre. Ai, que mono. Crec que la Però clar- comercialització per aquesta via no és correcta. No, i clar, li vam dir sí que llegim, però no llegim això. Llegim Però Però quin una tipus de merda. llibre era? Era com novel·la de misteri, però molt... Però que vas Saps el llegir algun típic que et tros? fan llegir al col·le? Sí, D'obligatori? sí. Doncs pues, tenia pinta a cosa com aquesta. I clar, I va pensar que éreu el target ideal. Bueno, jo crec que aquest home parava tot Déu, no et pensis, anava escollint, Anava escollint? Perquè després el veiem baixar a Rambla És que et Vall. va veure bohemi, tio. Va, a veure Bohem. Jo Pot crec que ser, sí, pot jo ser. crec que sí. Sí. Aquest ha de llegir. Però clar, veus a la... Com dius tu, com li has dit? Mestressa. La Però mestressa. no li agrada. Home, normal. Que li diguis mestressa. La parienta. Podem dir pista 2, comença per No el m'estranya nom. gens que no li agradi. La meva Mestressa. parella. Parella. Sí, que parella. Bueno, La dona. La És la parella. dona. dona És la meva dona dona. encara. És la meva dona. Que possessiu, per veus? Això favor. no m'agrada a mi. Ni la meva dona, ni Però jo la ho dic meva... perquè li fa molta ràbia. La meva m'encanta nòvia, no, picar-la. la parella, i ja està. Després... És l'amor de la meva vida. És massa possessiu. Ja, però ho trobo massa possessiu. Quant de romanticisme. És que clar, la mar... A veure.
A veure, Carles, no és el programa de parlar d'això. Jo Faig no el següent llegeixo. Jo mai, vale? Sí. Perquè No, ens que estem anant de la... Vinga. Ell no ha contestat. Jo no vale, llegeixo, del llibre. vull dir, No no llegeixo. recordo l'últim Joder, llibre que vaig... tio. Sí, les 3 preguntes, rotllo psicològic, prompts, vull dir... Una mica. Sé No que hi no, havia etapa, literalment, vull dir, les 3 preguntes, ja està. sé que no m'has No hi ha molt a preguntat, jutjar. sé que no m'has preguntat a mi, però jo recordo llegir un llibre al col·le que es deia Hot Dogs i la portada era d'un gos. Original. No, feia una mica de creepy. Hòstia, jo estic pensant ara en un llibre que em vaig voler llegir, però no el vaig acabar mai, de lo horrible que em va semblar, que es deia... Era un llibre d'aquests que són en mig anglès, mig en català, per començar a entrar a la llengua anglesa. I es deia El dedo que no era un finger. Quan vaig llegir el títol em va fascinar. El dedo que no era un Mira, finger. home, Home, el títol m'agrada una mica. El llibre una merda. Bueno, no sé, miri, no me'l vaig llegir mai i crec que no estava jo molt a gust amb l'anglès en aquell moment i per això em va fer mandra. Però el títol, magnífic. Ens quedem amb el títol. Sí, L'autor o sí. autora o autori em sap greu, no el vaig Autori arribar a llegir mai. sembla nom... És italià. No. Vale, va, següent. Jo mai he dubtat on seure, al bus, al tren, on sigui, perquè la persona que hi havia al meu costat... Ui, sempre, cada dia que Jo és que posem no un m'assec. transport públic. Jo al metro no. M'he sentat avui perquè eren... Perquè estava jo set, perquè assegut. era Set. literalment tota la línia, també. Era literalment Set parades tota la de línia cop. de metro. Jo a vegades Però em no m'assec. forço a seure on no s'hauria. Jo em veig un lloc i jo sento el cul, Sí. Com a Hòstia. senyor Bueno, gran. si hi ha pocs llocs sí, però si n'hi ha molts... Sí, sí, Fer amics. directe. Directo. Jo no. Jo sí que trio, però a vegades intento com triar allà on s'hauria menys. La Mar és una persona que en general a la vida li agrada arriscar-se. Allà on s'hauries menys. Sí, tipo, ostres, Aquí tinc perill, vinga. Aquí tinc coseta de més asseure que m'assec coseta, aquí, tipo, m'obligo. allà on et genera més prejudici, o sigui, aquella persona que et genera més prejudici com més rebuig, allà. Per què, la Per Mar? demostrar que és un prejudici absolut, Absurd o absolut? que és tot prejudici, Ambdós. i sí, també és un prejudici absurd. Ah, vale. Perfecte, Marc Jiménez. Passem al següent? Següent. Jo, pensava que trauria més xitxa. Comparteixo, però no totalment. Vale. És que he vist cosetes. Què has vist, Arnau? És que Londres A dona per Londres molt, has vist moltes coses. És que Londres dona per molt, Sí, He vist cosetes. Has vist I cosetes. normalment el prejudici va bastant de la mà amb el... amb el Amb coffee el que shop. és, Clar, és el que deia abans jo, que si el río suena, agua lleva. És que és això, Però, ostres, Jo a Londres he vist com un tio perseguia un altre amb una pistola a la mà, vull dir que ja potser Londres no és el millor exemple. no és el millor exemple. No és el millor exemple. Picky Clar, vull dir, aquí fucking sí que Londres. igual algú té mala pinta Ah, no, que era Birmingham. i no et passarà res. Però allà si algú té mala pinta ni se t'acudeixi. Sí, en sèrio? Sí. Sobretot al metro. Uf, jo crec que no. Bus jo no crec... tant, però metro, depèn de quina hora... Ix, cosetes. Però jo et dic, si només hi tinc un seient i jo em vull saber més igual que ell, a la dreta, més igual que ell a l'esquerra. El que sí que intento, tio, des del manspreading, és posar-me sol. Perquè Sí, jo jo també ho faig. inconscientment obro cametes, Ui, això és de superunga-unga, no, eh? Manspreading, no. Com diu el Carles, unga-unga. Sí. Sí, sí, ho estic notant per aquí sota de tant en tant. Sí. Esteu fent pauets? Si la taula té Estem fent pauets. com parets. De parets. Doncs no era jo, era la paret, burro. Sí, clar. Però està entre Arnau, no una sabia que paret. tenies la mateixa Té una duresa. paret entre mig. Clar. Que no sabia que tenies la mateixa duresa que una paret. Sí, estic molt dur. Jo estic just... Estic molt fort. Bueno, vale, va, Un ens mastodonte. estem anant. Seguim. Següent, jo mai. Tercer, oi? Sí. Jo mai no, mai- quart. Com que No, quart? tercer. Sí, anem pel quart. No, anem pel tercer. Tercer rei. Dona, Carles. Sí, Carles. Jo mai he suposat que les meves professores o els meus professors Però hi ha aquesta parada tècnica? havien sigut d'una manera a la seva joventut sense tenir ni idea de com havien sigut. O sigui, vale, un moment. Espera, vos poso- Jo ho he entès, És a dir, S'ha entès. potser normalment quan tu imagines a la teva professora o al teu professor de jove te l'imagines normalet i potser aquella persona ha sigut emo o ha sigut No, ha sigut una locura de super persona. hippie. Sí. Però t'ho imagines quan els veus i quan Mare els de Déu, el meu coneixes? professor de química. Hòstia, Què s'havia quina pres? bèstia, tio. Buah. Què sabia fer el professor de química? Era un home ultra... Saps el típic profe avorrit, mateixes camisa cada dia, mateixos pantalons cada dia? Pues el tio un dia ens va explicar que aquest home era un fiester de cuidado. Vull dir que sabia Però fer. tu ho havies pensat abans de Ni de que... conya. És que molt ni fort. que hi hagués d'apostar mil... És impossible. Impossible. Però també han sigut joves i també han tingut aquest tipus de vida. I no hi pensem. Sí, el tio es va descriure com a punk, ¿vale? I que la coqueta anava divertida pel nas. O sigui, imagina't. I tu veus un tio... Home, típic Quina edat profe, és teníeu? que és el Quina edat típic- teníeu? I això s'ho Fa explica el química, profe. és normal. Devia tenir 40 i llargs. No, tu.
Ah, jo? Sí. Jo, pues era quart d'ESO. I us ho va explicar, Sí. que es fotia coca. Sí. Tu, És que hi havia molt bon rotllo amb aquest home. Hi havia molt bon rotllo. És poc hipòcrita. Manresa és diferent, És un altre món. Era valencià. Mira, bueno, aquí potser... Aquí la coqueta té aquí més ho sentit, entenem tot, També hi Però ha... això també, és que no parem de dir prejudicis a Bueno, fons. A veure, espera. Des Què la vol dir com Gràcia, no? Anem a valencià? Vale, valencià. Passen moltes coses a València. Primer, veiem que la vida de l'Arnau es redirigeix cap a la comunitat valenciana. Però perquè la seva senyora... No m'agrada el Però nom. perquè La no meva és baileta. parella. T'agrada més, baileta? Baileta. La seva... Parella. La persona amb qui conviu. No, perquè no conviu. no Ja. De la conviu. persona que estic enamorat. És de valenciana. I És sí que és veritat d'Elche. d'Elche, que no hi ha res a Elche. No, Que dius és València, hi ha la ciutat de les arts. és avall, tocant a Múrcia. Hi ha la corrupció del PP, bueno. Cosetes, hi ha cosetes, sí, hi ha cosetes. Cosetes. Hi ha somtillos. Sí. Què anava a dir? No sé. Següent mai? No me'n recordo. Sí, tira. Bé, segons jo mai. Quin és aquest? Jo què sé, el Tu PP. has tingut algun Quart. profe d'aquest? Sí. D'aquests? Ui, tant. Sí o no? Hi ha algun que estava espatlat per culpa de la seva joventut. O sigui, que era com, Molt rebentat. més o menys com l'has Però llavors sí descrit que tu. t'ho imaginaves que era així, o que havia sigut així la Sí, joventut. però perquè també havia anat no comentaris tan, diguéssim, directes, no un jo em fotia de tot, però sí que havia deixat La anar en teva- plan la teva mà de trapella, que li anava a la no? marxa, que tal... És que jo crec que tots. L'outfit de profe enganya, Sí. Clar, per això era la pregunta. Ara sí que han sortit com un total de 50 capellans de la boca Capellans, de l'Arnau. com és el teu cognom? Besa No. Capelito. Ah, no. Ah, Capelito, sí, això és Capelito? És el Capelito. El bolet aquell que sortia Sí, a TV3. però et dius així de cognom? No. No. Espera, qui és Capelito? És el meu Mote. nickname. El del... que li canvia el cap. Exacte. Hi ha poca gent que se'l sàpiga, Vale, un És que la moment. Mar té molt coneixement del... Carles, de ens l'animació estem anant catalana. moltíssim. Capelito. Vale, quart jo mai. Jo mai he amagat la que meva... mono, perdona. Aquesta persona. Mira. Jo que Això pensava no que és seria sèrio, difícil conduir-vos a Vols saber per vosaltres. què em van posar així? Però és que... És desesperant. El meu millor Encara. amic, un dia em mira i em diu, jo abans portava un afro de cuidado, Podem Un posar una afro. foto. No pots parar de posar no hi fotos? És que la crec. gent de Spotify No es n'hi ha. queixarà. I amb Vale. raó. Si us només el mateix pèl que tinc ara, vale? Però 4 vegades més. Que guai. No. Llavors Guai, era no. el Capelito. El meu millor amic un dia em mira i em diu, saps a qui t'assembles, loco? I em fa, mac. I jo, ets un merdes, tio. I ja se'm va quedar. I en aquell moment l'odiava, però és que ara el tinc gent a l'Insta, tio, m'encanta. Jo tinc agregat així. Bueno, és que de fet, els seus Instagrams, un és Capelito i l'altre és Wiwi. És veritat. Perquè en tens dos. No, l'altre. Ah, vale. Ui, soc jo. Què vol dir ui? Llarga història. No, Vale. sintetitza ràpid. De Esteve, Steve en anglès, de Steve, Stewie, i de Ui, ui. Stewie, ui. Perfecte. Veus que havies sintetitzat? No era Tio, tan jo llarga la mai he història. pogut fer això amb el meu ràpid. nom. Bueno, n'hi ha uns quants entremig, però clar, ja No. són noms... No, a buscar alguna però no. Utxi. No sé per on anaves, però vale. Vale, quart, jo mai. Quart jo mai. Jo mai he amagat la meva real personalitat per anar a una entrevista a feina. Home, a veure. No. Perdona, treballes a Calamancio amb aquestes pintes? No m'ho crec. Hola, com ha prejutjat. Vull dir que em fascina molt més aquest Esteve que el Sí. que probablement em trobaries a la botiga. És que no el reconeixes. Però em sorprèn. Tito. No el reconeixes. No el és impossible reconèixer-te. Bueno, és que tots vam passar el mateix. Sí. Que guapo, quin rotllazo, Però hi quin vas no sé anar a què. l'entrevista de I feina després així? vam dir, bueno, No, pot ser perquè un bluff, encara eh? no vestia així. Ah, vale. Vaig Ah, no. anar normal, amb uns texans i una samarreta. Espera, lo de normal. Per No, tu de anar fet- normal és això. De fet, recordo que no em van fer ni entrevista. Em van trucar i em van dir tal dia comences, vine amb texans Que negres, samarreta blanca. Vale, una pregunta, incís. No, pot ser que sigui el modus operandi de Zara? Sí. Però, a I veure, no, perquè a mi també em fan el Vale. mateix. Però si Zara ja ho A mi, sap. entrevista amb algú no vaig tenir. Jo vaig penjar el currículum a la web seva i pues, ja em van trucar un dia així, perquè sí. A mi em van avisar... jo crec que a mi em van agafar... però és que m'han agafat molt ràpid, però molt ràpid és en 2 segons. Li vaig donar el currículum a l'encarregada. 2 dies era, lo teu. De què? Em vas tirar el currículum i els 2 dies estaves Sí, dintre. però és que literalment li vaig donar el currículum i em feia, però sí, el temps que he tardat, vine un moment. I ja està. Jo crec que era per les pintes, el mood, la primera A mi impressió. també em va Perquè passar tu això, vesteixes Això és molt guai. Zara. Anava d'estiu, Però Sí, vaig igual. posar la camiseta però de igualment Brona, és- la sí, camisa... segur. Però igualment. Sí. A tu t'ha passat mai, El què? això? Soc més de O la sigui, jo competència, sí que he també t'ho intentat diré. adaptar una mica el meu De la estil fruita. al que era. De fet, crec que al principi jo porto un Septum
i al principi sí que me l'amagava. Ara ja m'és igual, però al principi me l'amagava quan feia entrevistes. Té matatus, tio. Què? Complicat, per entrevista. Algun problema? Cada cop menys, No, m'encanta. Cada cop menys, però. Però, per exemple, una nana que treballa amb mi, o sigui, va literalment tota tatuada. Pues flipa. O sigui, m'han fet treure ella un tenia molta por de deixar la feina, que l'ha deixat, però tenia molta por de deixar la feina per tornar a trobar entrevistes que no la fessin fora pel simple fet de portar tatuatges. Jo crec que cada cop menys. Cada cop sí, menys. Sí. Jo, per Sí, si sí. de cas, els tinc tots amagats. Amagats. Tots no. Menys aquest. Aquí tinc, hi ha un altre. Sí, ho he vist. Problemes tècnics a la mà dreta. Sí. No pel que penseu. No. Per fer esport. No, Per Només no, ho havies pensat tu. No perquè té m'estrès, si no sí que Però què més dona que tingui mestressa o deixi de tenir-ne? Que es pot Es fer pot marnar masturbar si vol. sol. Vale, últim jo mai, perquè... Sí, se'ns està anant, Sí. si no. Vale. Això us he dit que us ho comentaria després. Jo mai m'he liat amb algú de festa i quan després l'he conegut fora de la festa m'he sorprès molt. Cap a Cap malament a o cap a mala, bé? és el que anava a preguntar jo. Bé o Cap a que t'ha malament? canviat la percepció que tenies d'aquella persona. No, perquè no m'he enviat mai amb ningú de festa. Que m'ho diré. Bueno, a Londres sí, però aquí no. Veus com... Londres no Bueno, compta. però és- Per Londres no compta. Per què no? Perquè no sé ni com es diuen. Per això, No les però- vaig tornar ni a veure. Ah, vale. Clar, Mm. però jo abans ni de conya m'hagués liat amb algú de festa. O he conegut algú, Jo bueno, tampoc. ja potser també podria ser tipus dins la feina i quan ha sortit ha canviat totalment. L'Esteve és un. L'Esteve és un. Sí. Qui? No, que dic que sí que sóc un. Ah, ja, però qui? T'has Qui? liat tu de festa, que haguis canviat d'opinió? No cal noms, però No t'ha ho sé. passat? Tipus, Sí. cap a quina opinió? Però no cap a bé o a malament, sinó simplement pues, que per l'aparença, Per això. que és el que veus, pues, i de festa, pues, ja, por ahí. Que no veus quasi. És que de Veus festa d'una altra cosa. pocs coneixen de Patxim-patxam, festa. saps? Veus en B alta, però Patxim-patxam. no veus en B baixa. Pues, no sé, és com que potser, pues, clar, de festa depèn de quins llocs has d'anar vestit de certa manera. Sí. Per això. Uf, I clar... fa una mandra, I la això. poca llum també fa. Jo, aquí, per exemple, segurament em passaria el mateix, a mi. Perquè per anar a certs llocs m'hauria d'arreglar, perquè com vaig Els normal... dress codes famosos no em d'algunes deixen entrar. discoteques. I, clar, passaria una mica el mateix, i amb alguna persona m'ha passat. És una mica lamentable, això dels dress codes per la Sí. primera... O sigui, en plan, si tu tens un tipus d'estilisme, per dir-ho d'alguna manera, i tu vols anar a una discoteca i tu penses que ja vas ben vestit /elegant, en plan, és el teu estil, per què collons t'han de jutjar? És que això és primera impressió. Bueno, primera impressió / norma social de la discoteca. Vaig a deixar-me anar i us explicaré una cosa. Vinga. Jo, quan vaig conèixer a una persona amb qui estic ara, vaig conèixer a la persona molt maquillada i totalment diferent a com és en realitat. I ja vam connectar moltíssim i llavors ja és com que no va ser un enamorament a primera vista, però sí que va ser com una connexió superforta a primera vista. O sigui, a primer contacte. I després, quan el vaig conèixer, clar, va ser com... Perdona, què és això? Però no m'importava. O sigui, havíem connectat tantíssim que no em va importar gens, però era totalment diferent. No ho sé, va ser molt raro. A més, ens vam trobar al metro amb mascareta i va ser com un... Ui, aquesta persona, no me l'imaginava gens així. Va ser molt estrany. Persona ara? Sí. Que guai, tio. Bueno, O sigui, típic enamorament de metro, de pel·li. No. Ah. Ens vam conèixer De festa. i el dia que vam quedar vam coincidir, o sigui, vam trobar-nos a la línia al metro perquè anàvem cap al Hola, mateix ja ves. costat. Que maco. Ai, I- ui, trobar-te amb la cita abans de la cita. No, perquè ja havíem Cosites, quedat allà, perquè ja... Al metro. Clar, Havia estat, perquè jo joder, estava Marc, era esperant un a altre lloc, l'andana, macho. Això és cosa jo estava d'alarma. esperant a l'andana i em va dir, puja, Cosetes. que estic al metro, vinc al Puja, tercer puja, vagó. puja en I el em va dir, barquito Pregunta, de puc l'amor. fer la pregunta, millor amb maquillatge o sense? No, és que no em va És importar diferent. gens. O sigui, simplement em va sobtar moltíssim, però ja està, com que ho vaig acceptar. Bueno, Que guai, Genial, fantasia. Sí. que guai. Tens algun altre jo mai, Marc Jiménez? No, perdona, te n'he fet 5, et sembla Va, poc. Crec que és el cop que no. més n'he fet, Era una perquè teníem més pregunta. temps que mai. Era una I de pregunta. cop els he tret tots. No, estan Vale, tots. doncs, moltes gràcies, senyor Besa, per venir aquí. Tornaràs? Tornaràs? Sí, que sí, tornaré, home, i sí. tant. M'agrada que molt sentir-me a mi tornaràs. mateix. Això És molt gustosa la meva addictiu. veu, És Sí. addictiu. et tornaràs a llevadora. No. Et vull matar. No podem dir l'hora. Cabrons de merda.
No podem dir l'hora. Portem no passa res. 9 hores. 9 programes. capítols. 9 programes, ja. Intentant mantenir la incògnita. És que treballo de nit i a mi llevar-me a les 5 de la tarda és molt d'hora per mi. Vale, M'encanta perquè probablement sàpiga perquè he fotut uns badalls durant el programa. Qui, jo? No és jo. És així. És que avui ha sigut tu. Sí, avui ha sigut tu. No direm per què. Voleu afegir alguna coseta, senyors? Home, no Esteve? t'espai. Ai, no t'has d'acomiadar. Ai, moltes gràcies per venir, senyor Esteve Montero. Tu també tornaràs. Moltes Ho mercès. sabem. I tant que sí. L'Esteve diu moltes mercès tota Sí. l'estona. Fa ràbia. Sí, fa ràbia. És que- Em fa ràbia. És com la gent que diu Ma mare molt es diu Mercè. merci. Ma mare es diu Merci. Mercè. Déu Jo vos dic guard. merci, No. Sí, però merci un moment sí, però merci... A veure, en Merci és molt català. Saps què em passa Què a mi a passa? Calamancio? Que dic, Perdona, gràcies, és merci. més francès, eh? El què? Sí, però així, això, ho diem molt aquí, tio. Però és més francès que català, jo crec. Déu vos guard. Compte, que ben catòlics. Compte. Marc Jiménez, moltes Com gràcies. Espera, que aquest segueix sent la seva puta bola. Perdó. Moltes gràcies a tu Fes, també, tranqui, Carles. Feu. Ja està. Voleu fer pauets? Acabem. Ja els Podeu estem fent. acabar amb els peus a la taula, com abans? Per Els què? dos? Tots. Sí, alhora? els dos, vinga. I tots. Vinga, tots. tots. Cuidado Tots? al Cuidado. Vinga, portàtil. tots. Cuidado al portàtil. Tots. Ui, Però tens molt no, aquí, és que la gent de Spotify... Vale, compta amb la càmera aquella, eh, Arnau? Soc l'única persona d'aquest podcast que pensa en la gent del podcast. Sí, no. Mireu a YouTube, pesaos. Ui, espera, ui. Ui, a mi se'm veuen els tatuatges. Ai. Espera, no sé si m'està veient. Els dos o un? No. El teu no es veu. Increïble, eh? Ah, sí que es veu. Però ho pots enfocar cap allà. Sí. Mira, posa-la aquella. Uau, increïble, fantasia. Vale, ja, vinga. Una llesca, nano. Apa, ara m'apretarem això amb una... Som Tarantino. Recordeu que gaudiu moltíssim, passeu-vos genial i recordeu de follar també moltíssim. Adéu! Amb protecció sempre. És la nostra... El nostre comiat. És el mentider. seu comiat. És el nostre comiat. Folleu Jo no m'acomiado moltíssim. mai. Això Adéu. fa un any no ho espectadors i haguessis dit ni de espectadores. conya. Ni Cabrón de conya. merda. Tanquem. Adéu. Fucking bastard.